Hem reunit a la sala oberta del Museu Comarcal de la Garrotxa una mostra, no la totalitat, sinó simplement una mostra significativa del total de la col·lecció procedent de l'Hospital d'Olot, que reuneix, bàsicament, un grup d'obres pictòriques, retrats, dedicats als personatges, benefactors, patrons que ha tingut l'hospital al llarg de la història. Hem de dir d'entrada que la col·lecció és realment estranya, tant per la naturalesa de les obres que conté, és a dir, estem parlant de retrats aproximadament d'un lapse cronològic de temps de 200 anys, des de mitjans del segle XVIII fins a mitjans del segle XX, i que, per tant, tant la qualitat, l'origen, la manera de representar les persones, les vestimentes, fins i tot si són retrats a cos sencer o són retrats a mig cos o són retrats de bust. Bé, hem hagut de fer una selecció en la qual hem seguit dos criteris. Un primer criteri, lògicament, cronològic, i per l'altra part un criteri temàtic. Dintre d'aquests dos criteris hem preparat 4 àmbits temàtics, en el primer dels quals és en el que ens trobem ara en aquest moment, que segurament és l'àmbit temàtic més important de tots, o el primer. Per què? Doncs perquè reuneix el corpus d'obra més espectacular, si ho podem dir així, és a dir, els retrats de format més gran. Veiem que són retrats de tamany natural, de cos sencer, alguns fins i tot una mica més grans que la proporció real i altres una mica més petits. En tot cas, són retrats tots ells fets entre mitjans del segle XVIII i molt a primers del segle XIX, per tant parlaríem d'aquesta segona meitat del segle XVIII, en la qual justament Olot va viure un dels seus moments d'esplendor econòmic i demogràfic de tota la història de la ciutat. Alguns dels protagonistes d'aquest esplendor econòmic són precisament personatges que tenim aquí retratats i que van ser grans comerciants, paraires, besters, que es van enriquir moltíssim en l'època i que van fer donació de part de les seves fortunes a l'Hospital d'Olot. Cal recordar que fins a 1860, que l'Hospital Sant Jaume es va municipalitzar, és a dir, que va començar a rebre de forma més o menys constant capital públic, fins llavors l'hospital va sobreviure exclusivament de donacions. En aquestes obres del segle XVIII, a més que són les més antigues, podem veure també quina és la naturalesa de la donació, és a dir, què donaven aquests personatges. Alguns donen propietats immobiliàries, com puguin ser cases. Per altra part, altres retrats ens mostren altres tipus de donacions. Hi va haver gent que va donar, per exemple, una quantitat monetària. Està representada amb la seva bossa, la seva bosseta, donant unes monedes. Altres van fer un donatiu per la construcció de llits a l'hospital. Estan representats, en aquest cas tenim 2 exemples molt curiosos, la representació dels llits, de l'interior del que seria la sala. El segon àmbit l'hem dedicat al paper que va jugar l'Església en tota la consecució i administració de l'hospital. Hem de recordar que al moment de la fundació, vers 1310-13, és el bisbe de Girona qui fa l'autorització pel nomenament dels nous hospitalers, etc. L'Església sempre va tenir una vinculació amb l'hospital, entre d'altres en l'administració de la capella de l'hospital, la capella de Sant Jaume, i també en l'administració econòmica del que era la pròpia institució. Aleshores, han pervingut alguns quadres de benefactors de l'hospital que van ser clergues, beneficiats, tant de la seva capella com de la parròquia de Sant Esteve com de l'Església d'Altura, i que van intervenir en aquesta administració hospitalària. I per altra banda també hem volgut aportar imatgeria religiosa pensant en l'advocació de l'hospital, que està dedicada a Sant Jaume, el gran sant pelegrí per excel·lència, que va ser protector de moltíssims hospitals al llarg dels segles. La selecció que hem fet ha estat de 2 imatges prou representatives, una més moderna deguda als tallers de Sants d'Olot, però sobretot aquesta, que havia estat la imatge, o probablement una de les imatges titulars de la capella de l'Hospital de Sant Jaume, fins i tot abans de les darreres reformes. Estaríem parlant d'una imatge de fusta policromada del cavall dels segles XVII-XVIII, és difícil precisar la cronologia, ja que es tracta d'una obra d'un taller local. El tercer àmbit està dedicat a les figures dels metges, filàntrops, polítics, gent benestant que al segle XIX van ser alguns dels principals benefactors de l'hospital. Hi hauria membres de les famílies Bassols, de les famílies Saderra, famílies que han estat importants en tota la història d'Olot, però també, per primera vegada, metges que van ser cirurgians o caps de l'hospital i que, en el moment de jubilar-se o poc abans, van fer importants llegats. Aquests llegats eren molt diferents
quan s'està parlant de professionals de la medicina. En lloc de donar diners, doncs, el doctor Fàbregas va donar una clínica a l'hospital, una clínica d'operacions, hi va haver metges que van donar, com el doctor Iglesias, van donar una col·lecció d'estris de cirurgia, objectes que en aquella època eren realment molt costosos i difícils d'obtenir. I per altra part, com en la resta dels àmbits, hem volgut acompanyar tota aquesta sèrie de retrats amb objectes que ens parlin tant de l'activitat hospitalària de l'època com del que fer diari de tots aquests metges, igual els remeis que aplicaven, els compostos que feien servir, etc. A banda del primer àmbit, el que probablement cridi més l'atenció a les persones que vinguin a visitar l'exposició és el darrer, o el quart, que s'ha volgut dedicar, encara que sigui només amb una mostra de 4 retrats, al retrat femení, al retrat de la dona. Per què? Doncs perquè en èpoques més reculades era poc habitual, o sigui, ja era poc habitual el retrat en si com a gènere, encara ho era més el retrat femení. I el retrat femení es produïa només en aquells casos en què es tractava de dones importants en el món religiós, per exemple, monges, fundadores d'ordes, etc., o bé en el cas de la noblesa, per tant estaríem parlant de senyores aristòcrates. Algunes obres conservades a Olot, per exemple, encara són penjades a les parets de la casa Trinxeria. En canvi, la col·lecció de l'hospital et proporciona el retrat de dones que no eren ni nobles ni eclesiàstiques, que eren filles de cases bones o bé senyores que van tenir una dot important, dones esposes de grans comerciants, gent benestant, i per primera vegada són representades en pintura. Els més antics que tenim en aquesta petita mostra pertanyen a principis del segle XIX i per tant estem parlant dels primers